Som l'Escola Tarlatana, som una escola d'infantil i primària d'aquí Sabadell. Ens dediquem al benestar de les famílies i els infants que venen al nostre centre i sobretot els volem oferir una educació de qualitat per tots els nens i nenes. Nosaltres estem en el barri de Can Puigcener, que és un barri socialment desafavorit de Sabadell, on bueno, hi ha molt poc oci de qualitat i el context en què treballem a l'escola és de famílies amb aquest perfil, un socioeconòmic de màxima complexitat, amb molta diversitat de cultural i actualment també estan arribant famílies de catalanes, d'altres zones de la ciutat, atretes pel nostre projecte pedagògic. Principalment, l'aspecte més important és pensar en un projecte educatiu que pugui atendre les necessitats dels nostres infants. Per tant, un projecte educatiu molt pensat per ells i per elles, i el que nosaltres prioritzem és tot el tema de la manipulació i l'aprenentatge vivencial, per tant, tenir un aprenentatge significatiu. Fem sortides a la natura, fem matemàtiques manipulatives, fem un treball de biblioteca molt intens, molt pensat, i a part, també molt treball amb els agents externs. Treballem amb tots els agents del barri, amb totes les entitats que col·laborem amb el barri, doncs amb el centre cívic, amb l'esplai, amb el centre obert, amb la parròquia, amb serveis socials. També estem molt en contacte amb el Parc Taulí, amb el CESMIC i el CEDIAP. I a part, tot un programa de formació, que participem en molts programes d'innovació, com formació del professorat, perquè hem d'estar molt al dia de tot el que hem de fer professionalment per donar la màxima qualitat pedagògica, no? Participem en el programa Sensei, participem en QM, participem en FAG, participem a la xarxa de la XIEP, bueno, estar molt al dia i formar-nos a nosaltres com a docents per poder arribar a l'escola de màxima qualitat. I seguirem treballant d'aquesta manera, sense perdre la il·lusió i amb les ganes, per seguir avançant i que els nostres infants, el dia a dia i cada vegada més, doncs, tinguin una escola de qualitat.